Cada tarda, de 4 a 7, Connectats. Una experiència radiofònica a Sabadell, Terrassa, Sant Cugat, El Prat, Castellà i Badalona. Connectats. Avui a la secció de Cultura parlem amb el cineasta sabadellenc Aleix Masferrer, que ve a presentar el seu 7è curtmetratge, Tina, la quarta víctima. De seguida anem fins als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona, on el nostre company Alex Sisó ja és a punt per parlar amb ell. Abans, però, escoltem el tràiler d'aquesta producció. Yo te llamaría a la policía, ¿eh? ¿Podemos ayudar? ¿Alguna cosa greu li ha passat a aquesta noia? ¿Qué te ha pasado? Mira, me han dicho los vecinos que has pasado la noche aquí. Una hora desaparegut. Ahí viene el banco tirado, ¿verdad? Sí, lo he visto. Lo último que recuerdo es despertarme en este banco. Una jove es desperta en un banc d'una plaça de Barcelona sense saber qui és ni com ha arribat fins allà. Aquest és el punt de partida de Tina, la quarta víctima, el nou curtmetratge del director de cinema, guionista i productor Aleix Masferrer López, un film que relata un tema molt controvertit i malauradament d'actualitat, les violacions. Avui als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona parlem d'aquest curtmetratge amb el seu director, l'Aleix Masferrer. Bona tarda, Aleix. Bona tarda, Àlex. I també amb dos dels actors que hi apareixen en aquest curtmetratge, la Viviana Schonofer, bona tarda. Hola, què tal? I l'Eduardo Castresana. Bona tarda, Eduardo. Bona tarda. Benvinguts. Aleix, nou curtmetratge, un film on fas una denúncia social sobre una història que, bé, podríem dir que ens podria passar a qualsevol o a qualsevol de la nostra família, no? Correcte, qualsevol i a nosaltres mateixos també. Estem parlant de l'escopolamina, de Burundanga. Ara mateix, aquí en Catalunya, a Espanya, en els mitjans de comunicació surt molt poc. És com un tema encara molt tabú. Llavors, jo he volgut fer amb aquesta pel·lícula, amb aquest curt, com una denúncia social i una alerta a tota la societat. Un curtmetratge protagonitzat per la Tina, una noia que es desperta, com diem, en un banc, desorientada, que no recorda res, ni tan sols com es diu, i li planteges a l'espectador la pregunta de com reaccionaríem, no?, si veiéssim algú en una situació així. Sí, és una mica el punt de vista de cadascú, no?, de la protagonista, de com reaccionaries tu despertant i no sabent què t'ha passat, i després dels personatges que passen al redador d'ella, de com reaccionaries tu veient una persona que està desorientada en un banc i que no sap el que li ha passat. Aniries a ajudar-la? La criticaries? Passaries de llarg? De fet, al curtmetratge veiem que cada personatge que has creat és una mica, doncs, acciona d'una manera diferent, d'una manera determinada. Alguns l'ajuden a la Tina, d'altres es pensen que va beguda, no? Per exemple, Viviana, a Tina, la quarta víctima, tu interpretes a una hostessa de vol. Sí. És la primera persona que es preocupa per la protagonista. Sí, jo sóc la primera, després també tenim aquí a l'Edu, que també el seu personatge que és ciclista també l'ajuda, i som els dos que fem com una mica d'àngels de la guarda, no? I n'hi ha més que també col·laboren, però realment és el que diu l'Aleix, no? Et fa reflexionar aquest curtmetratge sobre si et trobes en una situació semblant i vas pel carrer i trobes a una noia que està així, tu t'acostaries? Perquè molts de nosaltres no ho faríem, no? Molts de nosaltres no volem persona, problemes. No saps si està begut, si tal, jutges, no? És que vivim en una societat que jutgem massa. Massa, és veritat. I aquest curtmetratge et posa en un lloc que et fa replantejar-te realment la vida en general, no? Deixem de jutjar una mica ja. Tu, Eduardo, ho deia ara la Viviana, interpretes a un ciclista. De fet, a la Tina, la protagonista, li demanes el mirall, no?, perquè es miri a veure si pot recordar una mica qui és. Exacte, el personatge del ciclista podríem dir que és un trencament a l'estereotip de que tots els homes són iguals, sinó que podem ajudar, podem aportar i que podem ajudar una persona, en aquest cas a una noia, que es troba en una situació com aquesta. I, bueno, no sé si puc fer spoiler o no del mirall, però és una part de la història molt important que farà reflexionar.
un element molt important, al igual que la Rosa, que ja és el segell dels teus curtmetratges a l'Eix, però que també té un pes important, oi? Sí. Bueno, ja em coneixes que el meu segell és la Rosa, tinc que posar Rosa a cada història, i a més és que a cada història que faig, la Rosa té un protagonista molt important, és un personatge més, i en Tina és un personatge molt important, perquè és que la Rosa és quan realment recorda realment el que li ha passat. Sí, la Rosa li fa recordar. Sí, o sigui, té molts elements que li fan recordar i comença a recordar que li ha passat la nit anterior, però la Rosa és el que la porta al final de la història, que recorda i té la sensació del que li han passat. Sobretot quan l'olora, no? La Rosa sin olor, sí. Molt bé. Una història a l'Eix inspirada en fets reals, veiem el tràiler que està disponible a YouTube, i precisament va ser arran de llegir una notícia en un diari que vas tenir la idea de començar a escriure aquest guió. Bueno, de fet, és més per una amiga meva és guàrdia urbana i em va explicar una història fa molt de temps, quan ella va començar a treballar de guàrdia urbana a Barcelona, de que es va trobar un noi en un banc de Barcelona un cap de setmana, que el noi no sabia ni què li havia passat, ni qui era, ni què feia allà. I després van començar a investigar el veïnat i una veïnera li va dir: és que jo aquest noi el coneixo i és molt bon noi, no sabem què li ha passat. I al cap d'un temps, així parlant del mateix tema, ens va dir: això és, aquest noi li van posar la burundanga, perquè no recordava res, I quan va començar a sortir tot el tema de l'escopolamina aquí a Espanya, a Catalunya, és quan la mateixa policia va dir que a aquest noi li va passar lo de la burundanga. I jo em vaig quedar amb aquesta idea en el cap. I és quan vaig començar a escriure Tina, en comptes d'un noi vaig fer una noia, i d'aquí va sortir la idea, realment. Perquè també un dels altres trets característics, a banda de la Rosa, és la presència femenina als teus curtmetratges. Sí. A mi el món femení m'aporta molt per escriure. Jo crec que té com més força, li tenim que donar més força a tots els personatges femenins. Crec que ara mateix s'està donant més oportunitats, però jo crec que es tenen que donar més. I bueno, a mi ja no és per donar més força a les actrius, sinó perquè a mi m'agrada escriure els personatges femenins. Crec que els coneixo més que els masculins. Tenen més sentiment i tenen més sentiments i li pots donar més coses que els papers d'homes. No sé, més sentiments i més complexes. És més complexa, sí, correcte. No sé, em sento més lliure a escriure papers femenins que masculins, que en tinc, que els personatges, que tinc molts personatges masculins durant la meva trajectòria. Per exemple, les protagonistes són dones, sí. Precisament, Viviana, aquest no és el primer curtmetratge de l'Aleix que hi participes, que hi col·labores amb ell, perquè de fet també a Despierta i Rosas Rotas també vas protagonitzar alguns personatges. Una mica com és treballar amb l'Aleix? És fantàstic. L'Aleix és superfàcil, t'ho posa tot en bandeja, no? Diríem en castellà. T'ho explica tot molt bé, crea uns personatges molt rodons, llavors és molt fàcil de ficar-t'hi, i dirigeix molt bé, i no sé, tot és molt fàcil amb ell. En el teu cas, Eduardo, és la primera vegada que treballes amb l'Aleix? Sí, és el primer cop, però havia vist treballs d'ell, de Rosas Rotas, La Otra, increïble. I treballar amb ell ha sigut un lujazo, o sigui, mà, puc preguntar-li a qualsevol hora, o sigui, li podia donar el conyazo i em donava respostes a tot. Treballar amb ell superfàcil, còmode, donen ganes de seguir treballant. Jo sempre ho diré, estic superorgullós d'aquest treball, que veureu, i que orgulloso de ser Chico Masferrer, o sea, es una pasada, en serio, yo lo digo. I tant. Perquè Aleix, com vas fer Perquè Aleix, com vas fer la selecció de personatges? Vau organitzar un càsting online, no? Sí, va ser clar, és que quan vaig començar a escriure el guió i em vaig començar a reunir amb el meu equip, sobretot amb la meva productora i ajudant en direcció, la Irene, que des d'aquí li dono molts petons, és una crac, ens vam reunir i al cap de 2 setmanes és quan ens van tancar a casa. Llavors, clar, no sabíem quan ens tornarien a dir podeu sortir al carrer. I jo, quan vaig veure que això seria per setmanes i
inclús en mesos, vaig dir, jo no vull quedar-me en el sofà mirant pel·lícules ni Netflix, vull dir, jo vull fer coses, saps? En plan, que em vaig quedar també amb ERTE, o sigui, em vaig quedar sense feina en aquell moment. I vaig començar a fer un càsting, em van començar a passar videobooks, i després, clar, en principi volia fer el càsting presencial, però quan vaig veure que no el podíem fer presencial i jo volia anar avançant el projecte, vaig decidir-ho fer-ho online. I els hi vaig passar una ressenya a als actors que jo havia seleccionat, i ells em van passar les ressenyes que jo els hi vaig passar, i d'allà vaig treure el càsting. Menys Viviana, que ja la coneixo des de fa molts anys, i a més el paper que li vaig, el seu paper d'hostessa, li vaig escriure especialment per ella, que li vaig dir, me'l tens que fer, que és per tu. Crec que és la primera vegada que em passa alguna cosa així, és molt emocionant això. Sí, no, li vaig dir que he escrit aquest paper especialment per tu, perquè estava escrivint i estava sentint la seva veu. I li vaig oferir, i ella encantadíssima. I a més que fèiem molt temps que no treballàvem junts, i va ser com el reencuentro, i ha sigut una passada tornar a treballar amb ella. I de fet, quan estava fent el càsting aquest online, hi vaig rodar un curt confinat, que vaig fer a Abril amb la meva actriu que he fet els últims curts, amb Nuraiza, i vam fer un curt així en plan en distància. Jo li vaig passar un guió que vaig escriure en una tarda, i ella el va gravar en un matí, el vam muntar així en una setmana, i el vam penjar a YouTube, i també ens han seleccionat en molts festivals. Molt bé, i clar, veig que tens molta facilitat per escriure guions, no, Aleix? T'agrada molt això d'escriure històries? Sí. També és veritat que tens que inspirar i tenir la idea, sobretot la idea, i després tenir moments que això, perquè jo he tingut també parons que he intentat escriure i diu, Aleix, no, ara no és el moment. Però hi ha moments que estàs molt, molt inspirat, i el moment que estava fent el càsting de Tina, com que estava tan inspirat i tant d'això amb el curt de Tina, em vaig inspirar per escriure a Abril, i estaven els moments aquests que dius, ara és el moment d'escriure. Sí, m'encanta escriure guions. Ara vull fer un paron de 2 mesos, vull fer vacances. Home, clar, has de desconnectar també. I vull desconnectar una mica de Tina també, perquè al setembre vull començar a escriure també un altre guió, que la idea ja la tinc. Molt bé. A Tina, la quarta víctima, aquí trobem amb nosaltres a l'estudi 2 personatges que ens acompanyen, 2 actors d'aquest curtmetratge, però també veiem d'altres personatges com la Charo, la Rosalia, una parella de núvies. Veiem aquí la presència femenina que caracteritzen els teus curts. I una mica quines característiques tenen els teus personatges? Per què vas optar per aquests perfils i quins trets de personalitat els assignes? Amb Tina vaig voler, a part d'explicar el tema principal, que és la violació i l'escopolamina, que és el tema principal de la història, vaig voler enfocar el que és la societat de Barcelona. Vaig voler ensenyar com és Barcelona actualment, que et trobes personatges molt diferents i en diferents edats i en diferents moments en el mateix moment, que és la plaça on passa tota l'acció. Llavors, clar, volia posar unos chicos de fiesta, però en el moment surt també una noia que ve a córrer, vull dir, és una mica com contradictori, no? També una mica el que és una ciutat molt de turisme, però per això vaig escriure el paper de l'hostessa de vol. També una ciutat que és amb molt d'esport, per això vaig ficar el ciclista, dels veïns de tota la vida, per això vaig escriure la Rosalia, que és un paper escrit de la meva àvia, o sigui, em vaig inspirar amb la meva àvia, que és una catalana de tota la vida. Catalana amb el ventall, no? Sí, catalana de tota la vida, i que la meva àvia sempre ha viscut a Sabadell, però bueno, és com la del barri de Gràcia, de tota la vida. I després també volia ficar com subtemes, no? Doncs per això vaig ficar les nòvies, no? Unes nòvies que s'acaben de casar, que també és interracial, saps? En plan, una catalana i una latinoamèrica. I és això, una mica enfocar com és la societat de Barcelona. Per això vaig voler mesclar molts personatges completament diferents, que no s'assemblin uns amb els altres. I després també la xafardera de tota la vida, que és la Charo. La Charo que està netejant la porta, que la veiem de fons tota l'estona, veiem que mira molt, no? I al final entra l'acció. I el Paqui,
I el Paqui, sí, i el pakistaní, Roses. que és superimportant aquest, que és un paper molt petit, però superimportant en aquesta història, perquè És determinant, no? És qui regala la rosa. I pues això, no? Pues que trobes paquis per tot arreu regalant roses o cervezas o aigua, en plan de... Pues la societat, com és la Barcelona actualment? Sí, sí. I una mica com va anar el rodatge, perquè, esclar, podem dir que té una posada en escena una mica teatral, no? Tot passa al mateix joc, veiem aquest pla general on van entrant els personatges, no? Es va animant l'acció. Sí, bueno, de fet, ara veníem amb el cotxe i els hi deia, jo en el moment que vaig escriure el curt volia fer-ho molt teatral i en plan posar el plano de referència al plano general, com tu veus al principi, que és Tina, que està sola, i després a poc van entrant els altres personatges, fins al final de tot que estan tots els personatges allà, saps? En plan d'això, i comparar els primers minuts del curtmetratge amb Tina sola amb els últims minuts que estan tots els personatges. El rodatge va ser molt complicat perquè el vam gravar el mateix dia, o sigui, l'últim dia del rodatge va ser quan ens van ficar el toque de queda a les 10 de la nit. I vam acabar a les 6 de la tarda perquè se'ns estava fent de nit, en plan de, bueno, corrents a guardar-ho tot, perquè en res és toque de queda. Va ser, o sigui, si haguéssim posat les dates una setmana després, no haguéssim pogut rodar el curt. Déu-n'hi-do, eh? Per sort ha valgut la pena l'esforç i ara l'estrenareu quin dia? Al juliol, no? Fem la presentació del curt el dissabte 3 de juliol. Molt bé. Bueno, ja l'he començat ja a enviar a festivals, a veure què passarà, però sí, fem la presentació davant de tot l'equip, d'actors, de tot l'elenc del curt i familiars, amics, el dia 3 de juliol. L'has de presentar a Filmex, no? Sí, m'encanta. Sí. Bueno, de fet, porto... I estava dient a Viviana que des de l'altra que he enviat el curt de Filmex, que m'encantaria que em seleccionessin, que espero que si em senten des d'aquí, sisplau, jurat, que ara tornaré a presentar un nou curt, Aleix Masferrer López, Tina, la quarta víctima, sisplau que se'l mirin amb molt de carinyo, que m'encantaria anar. S'us posarà la pell de gallina, ja veureu. Sí, perquè és dels festivals que em faria molta il·lusió venir. Doncs tant de bo, i el premi aquí a Badalona, o sigui que seria ideal, eh? Aleix, vas estudiar a l'ESCAC, també un grau de realització d'audiovisuals a ITES, també un màster, vas realitzar els teus primers curtmetratges, Ja no te quiero i Despierta, rodat en 35 mil·límetres, i també protagonitzat per la Viviana, eh? O sigui, des de l'inici de la teva carrera, que la Viviana t'acompanya. Viviana ha sigut la meva primera musa. Sí, la meva primera actriu, sí. I tot això ho vas combinar, tota la teva passió pel cinema i els curtmetratges, amb la teva feina com a productor de televisió a canals com 8TV, Telecinco, 4... De fet, veiem una participació especial d'una companya teva de Telecinco en aquest curt de Tina, eh? La Laila Jiménez, que bueno, ara és la presentadora dels informatius del matí, del matinal. I sí, vam treballar junts a la delegació de Barcelona, farà 2 anys o així, ens portem superbé, i ella em va dir, quan vaig presentar Madre Reflejo, em va dir, Aleix, algún día quiero ser tu actriz. Y quan vaig escriure a Tina, digo, ¿tú no querías ser actriz? ¿No querías salir en mis películas? Sí, pues te he escrito un papel para ti. No me digas, digo, de periodista, a ver cómo va a ser. I sí, i a més, Laila es va portar tan bé perquè va venir expressament de Madrid a Barcelona a rodar només el meu curt. I a més, quan estàvem en el moment aquest, que estàvem molt amb la crisi del Covid, que estàvem un d'aquests moments que estàvem fatal, quan ens van ficar el toque de queda i que gairebé no es podia viatjar. I va venir especialment de Madrid a Barcelona a rodar el curt i que li agraeixo molt, i a més és que fa d'ella, vull dir que està increïble. I tant. L'any 2011, Roses rotes, també on va participar l'actriu nominada al Goya, Macarena Gómez. El 2017, La Otra, protagonitzat per Nura Iza. I bé, molts premis, nominacions a festivals nacionals i internacionals. El 2008 va ser Madre Reflejo, també, amb moltes nominacions i premis. I com has comentat, també el 2020, Abril, que era el teu 6è curtmetratge, i Tina, la quarta víctima, és el 7è. El 7è, sí. Però on passa el futur d'Aleix Masferrer? Quin és el proper projecte? No sé si tens ja el guió per un llargmetratge o no? Pues mira, ja tocaria, eh? Ja toca. Pues, de fet, tinc la idea del llarg i em vull ficar a escriure a partir del setembre, el que t'he comentat abans. Tinc la idea que ja tocava, tothom m'ho diu, en plan, Aleix, toca ja escriure el llarg. Serà molt complicat, sé que serà un viatge molt complicat. Si no arribo a les productores on tenen que arribar,
la faré igual, faré com a pel·lícula independent. Jo ara mateix em considero productor de televisió, que ens coneixem per això, Àlex, i sí, director de cinema independent, fins que algun dia pugui ser professional. I tenia molts... Vaig començar a escriure un guió per un llarg, però era massa cinema d'autor, llavors ara tinc una idea que crec que tenen tots els factors que jo penso que a una productora li pot agradar. Molt fàcil de rodar, és una idea molt senzilla perquè només seria una localització, un tema de molt d'actualitat i molts pocs actors, i jo crec que la idea pot agradar, però em ficaré a partir del setembre, vull desconnectar de Tina perquè clar, ara tinc Tina al cap, vull dir que és bastant d'això, faig un reset, una desconnexió de Tina, i a partir del setembre em vull ficar a escriure tranquil·lament i a veure on m'arriba la idea, saps? En plan, tinc que documentar-me també, primer perquè em tinc que documentar per dues parts, i em començaré a escriure amb tranquil·litat i a veure on porta aquest viatge. I filmets i els Goya algun dia, t'imagines? Els Goya, això seria ja... Per mi, ja... Home, Tina podria, M'encantaria, bueno, clar, és que... Crec que tots els que ens dediquem al cinema, els Goya, els tenim allà en ment. I tant. Màlaga també. Màlaga, sí. Bueno, de fet, l'any passat vaig anar de vacances per casualitat a Màlaga i vaig coincidir en el Festival de Cine de Màlaga i clar, quan veia la gent sortint del teatre de Cervantes, jo dic, jo quiero estar ahí. Home, i tant. I de ben segur que arribaràs. El teu referent, quin seria, de director? Jo crec que es nota, que és Pedro Almodóvar. Almodóvar, no? Sí. Això deies el Chico Masferrer. Mira, por ahí van los tiros. Tinc molts directors, Hitchcock, per exemple, que també hi ha moltes referències, però sí, la referència molt brutal és Almodóvar, sí. Jo crec que ha sigut el meu mestre, ell no ho sap, però jo crec que sí, que ha sigut el meu mestre. Sí. Tina, la quarta víctima, es presentarà el pròxim 3 de juliol, sabem el lloc ja? Sí, ho fem en el Mau Mau, que és un local a Barcelona, que està molt a prop del Molino, que de fet he presentat allà sempre els meus curts. Allà vam presentar el Despierta fa molt de temps. Sí, i a partir de que vaig tornar a rodar, que va ser amb l'Otra, vaig parlar amb el noi que porta el local i em porto superbé amb ell i sempre faig allà les presentacions. Doncs, Aleix, moltíssima sort amb aquest curtmetratge, que comenci aquest viatge per tots els festivals, ja sigui nacionals o internacionals, i de ben segur que també recollirà un bon grapat de premis i nominacions, i estarem aquí per tornar a comentar també els teus futurs projectes. Moltes gràcies, Àlex, i que m'agrada molt que em fessis l'entrevista a tu. A mi també, que hagis vingut, i també agraïm la presència de la Viviana Schonofer i l'Eduardo Castresana, gràcies per venir, i també us animo a participar en més projectes de l'Aleix. Molt bé. Sí. Els que calgui. Gràcies, bona tarda. Bona tarda. Molt bé, vaig aturar la gravació. Que guai. Ai! Ai, que la palma és així.